La jornada la vam començar de matí en un desayuno en chocolate con churros. Ara venim així a veure la visita del museu. Farem un tardeo, farem un bingo, farem un intercanvi de regals en totes les penyes. Ara quan a l'almorzar tenim activitats per xiquets i esperem gaudir d'un dia molt bonic. Com mi companyia. Molt bé, la companyia de Marcos. Ens vam ajuntar dos penyes, Sant Pasqual i Sant Marigró, i hem intentat muntar un dia, una jornada superespecial per a tots els penyistes i suposa un dia de germanor i un dia de festa per a tots. Passar i gaudir un dia molt bé.